del 2026. I, com sempre, abans de començar a dir que això no té cap punt de relaxació, però que gràcies per estar aquí i per fer alguna cosa amb les vostres vides. Dit això, anem a començar amb la ruleta i a veure el número que surt avui. 3, 2, 1, endavant. I mentrestant, escriviu als comentaris quin número creieu que sortirà. 896. Doncs vinga, gent, som-hi! D'acord, gent, anem a començar per aquí dalt. Tenim 7, 7, 7, molt bé, 5, 5. Doncs comencem per l'1. A tot. Perfecte, tot 1. 2, 2, 2, 2, 3, no, 3, 3, molt bé, el 4, aquí, 5, 6, 7, 8, 8, aquí, i el 9 a tot. Doncs comencem bastant malament, Bastant malament. Bé, no passa res. Seguim per aquí. 1 a tot això. D'acord, continuem. 2, 3, el 4. Home, 4 i 4 només aquí bé. 5, el 6, aquí. El 7, ja està. El 8 i el 9, aquí. Ui, perdó, no. Aquí. El 2, aquí. El 3 està aquí, el 4 és a tot arreu. El 5 només pot anar aquí baix. El 6, aquí. El 7 és aquí, el 8 aquí. I el 9, aquí. D'acord. Anem per aquí. 1, 2, 2. Mira, el 2 només pot anar aquí, perfecte. Doncs aquí el traiem. Fora el 2. Molt bé. El 3, aquí no, aquí sí. 3 aquí. I 3 aquí. El 4. El 4. 4 aquí no, 4 aquí sí. 4. El 5. 5 a tot arreu. El 6. 6 a tot arreu també. Mare meva, no tindrem cap, 6. El 7 ja està. El 8 també a tot arreu. Oi, va. El 8 aquí i el 9 aquí. Ah, mira. Hòstia, aquí anem al 2, perdó. Aquí anem al 2. D'acord. Comencem per aquí. 1 per aquí. 2, 3. 3. I només el 3 aquí baix. Molt bé. El 4 és aquí. 4 aquí. 4. El 5. 5 aquí. El 6 aquí. Queda aquest d'aquí també. El 7. 7. Aquí baix només. Molt bé. El 8. 8 aquí. I el 9 el tenim aquí. D'acord. Seguim per aquí. El 2 aquí. El 2 aquí i aquí. El 3, el 4, el 5. 5 aquí. El 6, res. 6. El 7, aquí baix. No,
El 7 resta 7. 8 i 9. I 9 aquí. D'acord. Doncs tenint en compte això, el 2 només pot anar aquí. Sí. El 2 només pot anar aquí. Doncs això i això fora. Molt bé. U6, U6, U5, 6, U5, 6. D'acord. Anem per aquí. U aquí, U aquí, U aquí. El 2 no. El 2 no i el 2 aquí. 3. 3 i 3. 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8, 8. I el 9 també aquí. I el 9 també aquí. D'acord. A veure, espera, continuem. 1. Aquí no. Doncs 1 aquí. 2, ui, que em passo. 2. El 3. 3, 3, 3, 3. El 3 a tots. El 4 ja està. El 5 ha d'anar al mig. El 6 ha d'anar aquí o aquí. El 7 només pot anar aquí o aquí. Ah, no, aquí no. Perdó. Aquí al mig no, aquí baix no. Ah, només pot anar aquí el 7. D'acord. El 7. El 8. Ah, que sí, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. I el 9. Aquí baix. I aquí dalt. D'acord. I a veure l'últim. 1, res. 1, 2 ja està. El 3 ha d'anar aquí. El 4 ja el tenim. El 5. 5 a tot. El 6. 6 a tot, mare meva. El 7 ha d'anar només al mig. No. 7 aquí res, 7 aquí res, 7 aquí al mig. El 8 ha d'anar o aquí o aquí. I el 9 aquí baix. I aquí dalt. D'acord. Doncs de moment tenim tot això. Bastant malament, Bastant horrible per aquí. Bé, fixem-nos de moment en les files. 1, 9, 1, 4, 9, 4, 6, 9, 4, 6. Res. 1, 4, 8, 6, 2, 4, 6, 8. D'acord, aquí el 6 només pot anar a un d'aquests dos, per tant, d'aquí i d'aquí el 6 va fora. Per tant, aquí ha d'anar-hi. Ah, no, tampoc puc ensenyar això. Merda. Sí. D'acord, no passa res. Doncs 1, 4, 8, 2. 2, 4, 8, 9, 1, 6, 9, 1, 4, 6, 9, 1, 8, 9, 1, 2, 8, 9. 1, 3, 1, 3, 4, 8, 9, 1, 9, 1, 9, 2, 5. D'acord. Doncs aquí el 5 ha d'anar a un d'aquests. D'acord. Res, de moment res. 3, 5. 3, 3, 5, 9. Ostres! És increïble això, 1, 3, 5, 8, 1, 3, 8, 1, 6. 4, 5, 6, 4, 5, 6, 8. 3, 4, 5, 6, 1, 3, 5, 6, 9. El 8 també està, el 5 també, el 4. Mira, aquí el 4 és l'únic que pot anar aquí. Per tant, aquí i aquí fora. D'acord. Molt bé. Ja tenim un altre, però de poc m'ha servit,
5, 8, 1, 5, 8. Espectacular. Per tant, com aquí ha d'anar obligatòriament el 5 i el 8, aquí baix no cal que hi hagi ni 5 ni 8. Bueno, el 5 el podem treure bé. El 5 sí. D'acord. 1, 6, 8, 3, 6, 8, 1, 5, 6, 9, 6, 1, 3, 8, 9. 1, 3, 1, 6, 1, 6, 4. D'acord, aquí el 4 és l'únic que pot anar-hi. Molt bé, doncs traiem el 4 de dalt. Perfecte. Ara tenim 1, 6, 1, 6, 1, 3, per tant, el 3 aquí, molt bé. Traiem els 3 d'aquí. Molt bé. 1, 6, 1, 6. Tenint en compte que només pot anar-hi 1, 6, 1, 6 aquí. Aquí, fora l'1 i fora el 6. Per tant, què em falta? Ah, falta el número 7. Hòstia, ja l'hem cagat. Clar, si poso aquí el 2, el 7 ha d'anar. No pot anar aquí. Per tant, aquí ha d'anar-hi un 7. El punt és, per què no he posat... Ah, no, clar, el 7 és aquí. 7 aquí res. 7 aquí res. Ah, doncs aquest no ha de ser un 7 tampoc. Hòstia, estic ben fotut, ara? Estic fotudíssim. Doncs bé, traiem això. Traiem això. I suposem que aquí pot anar-hi un 7 i aquí pot anar-hi un 7 també. I aquí pot anar l'1. Pot anar el 2 no, el 3 no, el 4 no, el 5 no, el 6. El 6 sí, el 7 no, el 8 no i el 9. D'acord. Doncs ara el 7 aniria aquí a baix, si segons això. D'acord, posem el 7. Per tant, perdó, aquí el 7, fora. No hi ha més 7s, no, no. D'acord, doncs tenim 1, 6 i 1, 3, 4, 6. Aquí hi ha massa, No, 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 aquí no pot anar-hi el 3. I el 4 tampoc. Vale, 1, 6, 1, 6. Això té més sentit ara mateix. Té més sentit. Bé. Suposadament, si és correcte. D'acord, fem columnes. 1, 9, 1, 2, 8, 9, 1, 2, 3, 1, 3, 6. El 6 és l'únic aquí. Perfecte, fora el 6. Doncs traiem 6 aquí. 1, 8, 9, 1, 3, 8, 9, 1, 2... Ah, 2 i 2 aquí, d'acord, res. 1, 8, 9, 1, 5, 8, 9, 1, 5, 8, 1, 8, 9. Tenint en compte que el 2 ha d'anar obligatòriament a un d'aquests dos, aquí el puc treure. Aquí només em queda 1, 4, 1, 3, 1, 3. D'acord. Seguim. 1, 4, 9, 1, 3, 4, 8, 9, 3, 1, 3, 8, 9. Res. 1, 6, 1, 9, 1, 2. Mira, el 2 aquí. El 2 ara em surt aquí. 2 aquí. 1, 6, 9, 1, 9, 1, 6. Això té més sentit ara. D'acord.
és evident que el 9 aquí, el 9 i el 5 han d'anar aquí. Per tant, aquest 9 d'aquí el podem fer fora. Bé, continuem. 1, 6, 5, 9, 1, 5, 8, 9, 5, 6, 8, 9, 1, 4, 4, 6, 9. D'acord, el 5 ha d'anar obligatòriament al mig, per tant, aquest 5 i aquest 5 ha d'anar fora. 1, 6, 9, 1, 9, 3, 6, 9, 1, 3, 9, 5, 9. El 5 és l'únic aquí, per tant, 5 aquí, 9 aquí i 9 fora d'aquí. Per tant, aquí i tot això, els 9 fora. Queda el 5 aquí i el 5 aquí. D'acord. Això té una mica més de sentit, ara mateix. Continuem per aquí. 6, 9, 2, 8, 9, 2, 5, 2, 5, 5, 3, 6, 8. El 2 hem dit que va aquí. D'acord, no es pot treure més del 2. El 6. O aquí, el 5, aquí. Encara no puc fer res. 1, 4, 5, 8, 5, 6, 5, 6, 8, 1, 5, 8, 1, 8, 6. El 4 és l'únic que pot anar aquí. Doncs 4 aquí. Molt bé, doncs 4 fora aquí. I aquí 4 i 4 fora. D'acord, doncs tenim aquí un 1. Per tant, aquí, fora. Tenim aquí un 1 fora. I aquí un 1 fora. I cap a baix un 1 fora. D'acord, doncs tenim 9. Per tant, aquí va un 6 i aquí va un 4. D'acord. Ara tenim 6 aquí. Tenim aquí llavors un 1. D'acord. Aquí tenim un 1. Llavors tenim un 6 i un 9. El 9 ha d'anar fora. Aquí el 9 fora i el 6 fora. D'acord. Hem de treure els 9 d'aquí. 9 fora, molt bé. El 6 d'aquí, res. El 4, res. Què més? Mira, ens queda un 3 aquí, un 1 aquí. D'acord, doncs 3 aquí fora, 3 aquí fora. 1 aquí fora l'1. Molt bé, 5, 8, 5, 8. Això té molt més sentit. Aquí n'hi ha 3 8. El 3... no, el 3 també va aquí, d'acord. D'acord. Bastant bé. 1, 6, 1, 8, 5, 8. 2, 8. D'acord. Provem a tornar a fer... Tornem a provar a fer files. 1, 9, 1, 4... Mira, el 4 és l'únic de la fila, per tant el 4 ha d'anar aquí. D'acord. 1, 6, 6, 9, 1, 9. D'acord. 1, 8, 2, 8, 9, 1, 8, 9, 1, 2, 8, 9. Hòstia, és que és espectacular, això. 2, 3, 8, 3, 8, 2, 5, 8, 9. Llavors... no pot anar aquí un 9. O el 5. Clar, aquí pot anar el 5. Clar, aquí no pot anar el 9. El 5. Clar. 2, 3, 8. 5. Vale. Ara sí. Llavors... D'acord. Crec que no està malament, Crec.
Hòstia, estic perdudíssim, El 5, 8 aquí, 8, 9... Mira, aquí el 9 és l'únic que pot anar a la fila. Doncs 9 aquí. D'acord. I cap a baix el 9 aquí fora. I aquí és l'únic 9 que pot anar-hi. No! On l'he cagat? Un altre cop, tio. Un altre cop. Ostres, sóc un tros d'ase, tu. No sé on l'he espifiat. No tinc ni idea. Doncs... em sembla que hauré de treure coses. Quines coses? No ho sé. Doncs bé, ho donaré per mal fet un altre cop. I mirem la solució. D'acord, gent? La solució és... de moment dels que tinc posats, aquí és un 4, un 6. D'acord? Aquí és el 9 i aquí és l'1. Aquí tenim el 4, està bé. Un 7, un 2 i un 9. Perdó, que no ho veieu, estem per aquí. Aquí al mig és un 5, això. Aquí al mig és un 7. Aquí va un 1. Aquí a baix tenim un 6, d'acord? Aquí tenim el 9, molt bé. Aquí tenim un 3. Aquí tenim 2, 4. Aquí no hi ha res. Hi ha 2, 6 aquí. 5, 9, 7 i aquí l'1. Aquí a baix tenim el 4, aquí el 6 i aquí el 3 i el 2. Ara els números que he posat són els correctes. Per tant, crec que ja dona igual, perquè ho podem completar tranquil·lament posant aquí el 9. Hòstia, és una merda això. 6, 1, 8, 9, 1 i 2, 3, 8, 2, 5, 3, 8. Aquí al mig va un 6. Aquí a baix tenim un 8 i un 3. Aquí tenim un 5, un 6, un 8. Aquí tenim un 1 aquí. Hòstia. 1, 5, 1, 9. Acabem a la quadra, aquí tenim un 8. I l'últim quadre és 8, 5, 7, 1 i 3. Doncs gent, aquest sudoku que també està malament, bueno, l'hem fet malament, ara té la solució correcta. O sigui que deixem això per aquí i ens veiem al següent vídeo. Adéu.